sortir del juzgat. Porque no puedo grabar. No puedo grabar. No el paris, no el paris. Puedo grabar yo. No el paris. És una pèrtiga de... Per provocar? No. Qui provoca és qui ho posa. Que no mantenim la... Perquè estem anant al jutjat i tal. Sí, no, si sortim d'aquí, del juzgat. Que alguien vaya a llamar al abogado, en todo caso. Nosaltres estem identificant la pèrdua, ja li han dit que si no hi ha cap objecte punxant no passa res.